Hola! Quin dia més bonic que fa. Encara que, bueno, podria haver-se passat més temps plovent, però bueno, igual la setmana que ve torna a ploure. Ens ha donat una treva per a Carnestoltes. Este matí me'l Sadio Guerrera i volia parlar sobre feminisme. Feminisme. Hi ha controvèrsia sobre aquest terme. Hi ha gent que no entén el feminisme i el defèn mal. El defèn descalificant a altres. I així no se pot defendre alguna cosa. Jo vinc a defendre el feminisme des de l'altre punt de vista. Des d'un punt de vista, pues el feminisme com jo el conec, no conec un altre, que és el de reivindicar la llibertat, reivindicar la igualtat. Igualtat en quin sentit? Igualtat de drets, com a persones, que no se diferencien les persones per raó de ningú tipus, o sigui, més altes, més baixetes, més morenes, més claretes, més XX o XY. I és així de simple. Què passa? Que les lluites, quan se lluiten des de l'acceptació, des de la pau, quasi que s'evaporen, desapareixen. I és trist que passi això. Però bueno, jo no conec altre tipus de lluita. Bueno, sí que el conec, però la va rebutjar fa molt de temps. I això. Se pot ser feminista i mare. Perquè n'hi ha vegades que uno diu, ai, però si eres mare i no treballes fora de casa, bueno, poquet, depens del sou de la teua parella, ja, això de ser feminisme, això és, això és ser hipòcrita, no? I dius, no, perdona, jo tinc la sort d'haver trobat una parella que comparteix amb mi tasques. Ell té les seues, jo tinc les meues, segons cadascú les seues possibilitats i les seues motivacions. No som iguals. Som iguals en drets, però no som iguals com a persones. Som diferents, ni millors ni pitjor. Ojalà totes les persones pogueren tindre algú en qui recolzar-se per a poder tirar endavant, no? Això és ser menys feminista, ser hipòcrita. No sé si m'explique. La lluita, quan se fa des de la pau, se pot volatilitzar, se pot quedar en plan, bueno, esta persona pues està reivindicant una cosa, però com no molesta, no li fem cas. No? Però jo crec que no és així. Poquet a poquet s'anirà aconseguint coses des d'aquesta lluita pacífica. I bueno, he parlat de tot un poc, algo molt general, però bueno, espero que vos hagi agradat aquesta xocotita reflexió. Boop, boop.